Cobla Sabadell, seguidament ens oferirà una estrena del compositor Jordi Teixidor. El nom de la sardana porta per nom Gala, Llum de Mar, i aquesta gala és la neta del compositor Jordi Teixidor, la qual es troba aquí, la nena, la Gala es troba aquí entre nosaltres. Cobla, quan vulgueu, endavant.
Ahí. Aquí está la copla, aquí está la primera.